un llibre que porta a la reflexió i tothom s'hi sent enganxat en algun punt, diguem. És per tothom, és un llibre per tothom. El llibre no va d'ictus, va de vida. Perquè són reflexions molt profundes sobre tu, sobre el teu cos, sobre com tenim organitzada la societat, sobre el sistema sanitari, sobre la importància de cada petita cosa de la vida. Amb l'ictus canvies molt, et canvia tota la vida. I llavors vaig necessitar endreçar com era, què ha canviat. I això és un procés molt llarg i molt profund que si no t'hi pares no l'entens. I llavors, quan t'hi poses, vaig anar veient com era important per mi, per altres persones que viuen processos semblants, i també trobo que és molt important explicar i posar paraules aquesta vivència tan profunda d'haver tocat fons, diguem, per les altres persones que tinguin ganes d'entendre-ho.